El que volíem visualitzar és que per transport públic és molt difícil viatjar d'Oliva a València o a Alacant. És molt difícil. I la connexió entre els trens i l'autobús l'Amistat pràcticament és impossible, perquè ens haurà obligat a vindre a les 6:40 del matí. I després tenim altres dificultats, que molts dels autobusos no estan adaptats per a plataformes de minusvàlids. Era molt difícil. Hem vingut en tren també una reivindicació unànim que tenim, que és la prolongació del tren de Gandia fins a Dénia. Per què? I quin és el problema que tenim? És que se planifiquen obres públiques en l'Estat, en Espanya, sense tindre en compte el benestar de les persones o l'economia productiva. N'hi ha estudis molt clars del retorn que suposaria per a les arques públiques i la millora que suposaria per al benestar i l'economia productiva la prolongació del tren que vam perdre ara farà 43 anys. Jo era un xiquet, me'n recorde, quan estàvem jugant en el parc de l'estació, quan el van perdre, doncs un dels problemes que té Espanya és que no se fan les obres públiques necessàries per a l'economia i per al benestar de les persones. Seria una connexió rentable. S'ha parlat en moltes ocasions, n'hi ha un consens cívic i econòmic i institucional, i també aquesta serà, després de la circunvalació, la petició i la reivindicació per a que s'incorporen els pressupostos aquesta partida, que estem parlant de 300 milions d'euros. 300 milions d'euros és el que vindria a costar el projecte constructiu. En aquest moment hi ha 100.000 euros per a fer el projecte, però això no és suficient quan volem que per al turisme, per l'economia, per al benestar, que se pugui recuperar el tren fins a Dénia. És una reivindicació que també en les Corts ens hem pronunciat, i jo que espero que, si n'hi ha sentit comú, si n'hi ha trellat, si n'hi ha necessitat de que les obres públiques se facin pensant en aquests elements, crec que també podrem anar solucionant ja la connectivitat de la Safor i la Marina Alta. I he de recordar que n'hi ha una plataforma que ens agrupa a tots, que fa 2 mesos tinguérem un acte en Dénia, i que estic convençut que això, aquesta demanda, continuarà increixent.